Les bones dinàmiques fan que sobreposar-se als entrebancs sembli molt i molt fàcil. Això és el que li va passar al Manlleu, nou líder en solitari del grup 1 de Primera Catalana. No es portava ni un minut de joc quan una passada en profunditat des del camp propi va acabar l'àrea local. Sense que ni porter ni defensa poguessin refusar la pilota, Bava va ser el més llest de la classe i amb la punta de la bola feia pujar el 0-1 al marcador del Banyoles. Gerro d'aigua freda que es va acabar convertint en un estímul per a un Manlleu que de moment no ha trobat qui el pugui frenar. De cap van arribar les primeres aproximacions locals. El Banyoles veia com cada vegada les ocasions eren més constants, tot i que també haurien pogut fer el segon en arribades com aquestes de Marc Pagès amb un xut massa creuat. Qui sí que va veure porteria va ser Omar passada la mitja hora de joc. El punta va aprofitar una bona assistència de Costa i avançant-se a la sortida de Martí feia justícia al que s'havia vist sobre el terreny de joc. I la reacció no es va quedar aquí. Córner i cop de cap de Pol Pous per situar un 2-1 molt celebrat per tota l'afició que va omplir les grades del municipal. El domini dels de casa va seguir després del pas pels vestidors. Ja s'olorava que hi podia haver més gols i els locals no van fallar la cita. Intervencions de Martí i Ivan per mantenir el 2-1 d'entrada. Al 57 va arribar la sentència. Segona Diana Domar, també de cap, culminant una jugada que no va passar pels peus de cap futbolista. Alegria dels de casa que ho van seguir intentant malgrat tenir pràcticament assegurat els 3 punts. Un xut a la creueta de Martí Soler va ser l'oportunitat més clara per haver ampliat l'avantatge al marcador. No és gens fàcil sobreposar-se amb una acció així, amb 0-1, amb un rival directe, crec jo, amb un molt bon equip. I bueno, l'equip ha sortit bé el partit, crec que la primera part hem sigut molt superiors i la segona també. Hem tingut ocasions, hem fet gols, podríem haver fet algun més, però la veritat que molt content pel joc de l'equip, els han deixat molt poques opcions. El camí és aquest, és molt difícil fer el que han fet fins a dia d'avui, que és guanyar 5 partits seguits, però no ens quedem aquí, que la lliga és molt llarga. Diumenge el Manlleu anirà fins a Mataró per disputar la 6a jornada de la Lliga.